La sala de sessions va acollir dissabte 23 de novembre un acte institucional i protocolari de reparació jurídica del franquisme al municipi, organitzat per l'Ajuntament. La llei del 4 de juliol de 2017, aprovada per unanimitat pel Parlament de Catalunya, declarava il·legals els judicis polítics del franquisme, perquè vulneraven el dret més elemental a un judici just. Per tant, també han quedat anul·lades totes les sentències dictades pel règim franquista. L'anterior jutge de pau de Premià de Dalt, Salvador Baz, va trobar uns documents on figuraven els noms d'algunes de les persones de Premià de Dalt que havien estat jutjades i condemnades pels tribunals franquistes. Es va elaborar un llistat amb tots ells, un total de 32 premianencs. Gràcies a la tasca conjunta entre l'Arxiu Municipal, l'Arxiu Nacional de Catalunya i Memorial Democràtic, dissabte es va poder lliurar a les famílies de les víctimes un certificat de nul·litat de tots aquells procediments judicials, sancions i condemnes dels tribunals militars en època franquista. Durant l'acte de reparació jurídica, la responsable de l'Arxiu Municipal, Lali Rivera, va explicar tot el procés que s'havia seguit fins a l'obtenció de les certificacions. També va intervenir com a testimoni el veí de Premià de Dalt, Pere Planes. Ell va ser un nen de la guerra, fill de pare condemnat a mort pel franquisme. Cadascun dels familiars de les víctimes dels judicis franquistes van rebre el certificat de nul·litat de les sentències. Es van viure moments molt emotius en record dels 32 represaliats i també d'agraïment per part de les famílies, que es van sentir reconfortades amb aquest homenatge als seus avis, oncles i pares. La directora general de Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya, Gemma Domènech, va dedicar unes paraules d'agraïment al consistori per la feina feta i per l'organització de l'acte. Creiem que si les condemnes van ser públiques, la reparació d'aquestes condemnes també ha de ser pública, per tant estem molt contents quan algun ajuntament organitza un acte d'aquests i tots els veïns i veïnes poden comprovar com aquells seus veïns, que van ser un dels 69.800 persones, homes i dones, represaliades per la justícia franquista, doncs són públicament reparades. L'alcalde Josep Triadó va tancar l'acte amb un agraïment a totes les persones que han fet possible aquesta reparació jurídica, especialment al jutge de pau ja desaparegut, Salvador Baz, amb qui va començar aquest procés culminat dissabte, 23 de novembre. Amb aquest acte hem volgut contribuir a la reparació històrica de les víctimes del franquisme a Premià de Dalt i posar en relleu els seus valors democràtics i que ja he anunciat que això no acaba aquí, sinó que continuarem buscant les famílies que ens falten per poder donar aquests certificats i a més buscarem un espai al poble, un espai públic per poder posar aquests valors i reconeixement a aquestes famílies del nostre poble que van patir aquestes lamentables circumstàncies.